Hola, sóc la Judit Miró i llegiré el Salm 83. Oh Déu, no restis en silenci, no estiguis callat i no romanguis quiet, oh Déu, perquè, heus aquí, els teus enemics bramulen i els qui t'odien alcen el cap. Contra el teu poble consulten astutament i conspiren junts contra els teus amagats. Han dit, veniu, exterminem-los com a nació, i que el nom d'Israel no sigui recordat mai més, perquè ells conspiren unànimes d'acord. Han fet un pacte contra tu, les tendes d'Edom i dels ismaelites, Moab i els agarens, Gebal i Amon i Amalek, Filistea amb els habitants de Tir. Assur també s'ha unit a ells, han estat un braç fort per als fills de Lot. Tracta'ls com a Madian, com a Sisera, com a Jabin, al torrent de Quixón, que foren destruïts a Endor, foren fets fem per a la terra. Fes els seus nobles com Oreb i com Zeb, i tots els seus prínceps com Zeba i com Salmonà, que digueren, apropiem-nos dels habitatges de Déu. Déu meu, fes-los com el remolí, com rostoll davant del vent, com el foc que crema el bosc i com la flama que encén les muntanyes. Així persegueix-los amb la teva tempesta i atordeix-los amb la teva rufagada. Omple les seves cares de vergonya, perquè cerquin el teu nom, Javé. Que restin avergonyits i atordits per sempre, que siguin humiliats i que desapareguin, i sabran que només tu, el teu nom és Javé. Ets l'únic altíssim sobre tota la terra.